Us donem la benvinguda a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa. En primer lloc, heu de saber que la vostra habitació ha estat adjudicada segons criteris de disponibilitat i d'acord amb les necessitats de cada pacient. Assegureu-vos de portar tot el que pugueu necessitar per a l'ús i higiene personal. Us recomanem no portar objectes de valor com joies o diners. Guardeu bé audiòfons i pròtesis dentals, ja que l'hospital no es pot fer responsable de la seva pèrdua. Si porteu pròtesi dental o lentilles, cal que porteu un recipient adient per guardar-les. Si ja esteu instal·lats, a l'habitació hi trobareu un full informatiu sobre tots els serveis de l'hospital, com la televisió, el telèfon o la xarxa Wi-Fi. També podeu informar-vos sobre l'escola, que atén gratuïtament les necessitats escolars dels infants de 3 a 16 anys ingressats. Podeu informar-vos sobre tots els vostres drets i deures a atenció a l'usuari, on també podreu exposar les vostres opinions i suggeriments i ser informats sobre el servei espiritual, la donació d'òrgans i les voluntats anticipades. Molt important, està prohibit fumar a tot el recinte hospitalari, és a dir, no només dins de l'hospital, sinó també en qualsevol espai exterior del recinte. Tampoc està permesa la captació d'imatges, vídeo i so de persones sense el seu consentiment en tot el recinte assistencial. Si durant la vostra estada necessiteu contactar amb una treballadora social, cal que us adreceu al personal d'infermeria. L'equip del voluntariat ajuda a fer una estada hospitalària més agradable. Si voleu saber més sobre aquest servei, contacteu amb el personal d'infermeria. El suport i la implicació de la família en la vostra cura personal serà fonamental per millorar la vostra recuperació. La informació es proporcionarà directament al malalt. Si desitgeu que s'informi la família, cal que hi hagi un únic interlocutor. Això millora la comunicació i evita duplicitats. Tingueu present que tot el personal del TAIA està subjecte al deure de confidencialitat, intimitat i protecció de dades. Per garantir una estada agradable, dins de l'habitació només hi podeu tenir un acompanyant i un màxim de 2 visitants. Les sales d'espera són una bona alternativa a les habitacions, molt millor que quedar-se als passadissos. Si per un motiu especial creieu necessari canviar d'habitació, feu-ho saber a infermeria, que valorarà el cas. Durant la nit, l'accés a l'hospital serà per urgències o bé per la planta 0 trucant al timbre. Sempre que tingueu qualsevol dubte, vosaltres o qualsevol familiar, us podeu adreçar al punt d'informació, a la planta 0. I el dia de l'alta, penseu a deixar l'habitació abans de les 12 del migdia. Si per qualsevol motiu s'endarrereix l'alta, l'hospital disposa de la unitat de prealta amb personal d'infermeria. Teniu dret, en tot cas, a signar l'alta voluntària, o sigui, sense autorització mèdica. D'altra banda, podeu donar sang a les dependències del Banc de Sang i Teixits, ubicat a la planta -1. La donació de sang és un acte solidari i de participació ciutadana que beneficia el conjunt de la societat. Col·laboreu també en les accions i projectes solidaris que tenim en marxa i que ens ajuden a aconseguir entre tots uns millors serveis. Per conèixer de prop l'actualitat de la Fundació i accedir a informació de salut contrastada pels nostres professionals, podeu descarregar-vos l'app Altaia a través del Google Play i de l'App Store. En nom de tots els professionals de Sant Joan de Déu, gràcies per la confiança que heu dipositat en nosaltres. Us demanem, una vegada més, la vostra col·laboració. Amb la vostra ajuda, podrem oferir-vos un servei de qualitat tal com us mereixeu.